presentació d'un llibre i de la presentació d'aquest llibre anem a fer un recital. Avui diumenge 27 d'abril, el Casal de Cultura de Valldoreix acull la presentació de l'obra de l'Alba Locaso, d'Héctor Zampaglioni i Gabriel Alejo Jacobkis, a càrrec de l'associació cultural Pentagrama i dins del cicle Les veus de la paraula. Jacobkis serà l'encarregat de posar la música amb una guitarra al conjunt de poemes del llibre, mentre que Eduard Araujo hi posarà la veu. Tot plegat anirà acompanyat d'una projecció d'imatges del llibre. Te has tomado un descanso en tu a llorar. Los recuerdos quedan solos a tu espalda. Ojeas sin prisa un periódico cualquiera y buscas la noticia que nunca escribirán. Allá lejos, tras aquella línea curva, la vida es de otra gente. El sur existe y tú no estás. Cuando asome la noche y vuelvan en silencio los recuerdos, entrarás al bar de la mano de un pedazo de nostalgia. En la mesa de siempre mirarás por la ventana y habrá un hueco, el de otro bar, otro banco, otra mesa, otro bar.